Benvinguts. L'encara alcalde de la ciutat de Sant Cugat, Lluís Recoder, ha celebrat el tradicional esmorzar de Nadal amb els mitjans de comunicació. Un temps que s'ha utilitzat doncs, per fer balanç de les diferents actuacions municipals al llarg de tot un any. Però sobretot se li ha pogut preguntar sobre què serà del seu futur com a diputat. Autocugat, servei multimarca, us ofereix aquest espai. Sé que sóc diputat al Parlament de Catalunya, sé també que Catalunya té un nou president des d'ahir, una persona amb la qual jo hi confio doncs, moltíssim i crec que té la capacitat de lideratge i les qualitats que necessita un país en una situació doncs, econòmica i nacional molt complexa per tirar el país endavant i no sé res més. Jo sé que la premsa doncs, fa molt de temps que especula, que parla, que diu, però... Bueno, és el que hi ha, no? És el que hi ha i permeteu-me doncs, que no respongui preguntes en aquest àmbit perquè el que us diré és no us satisfaria, diríeu aquest sap coses i no ens les diu o aquest no en té ni idea, no? Quedeu-vos amb el que vulgueu, però el que us puc dir és el que hi ha i segur que sabeu més vosaltres que jo perquè jo avui els diaris els he fullejat així però molt ràpidament, no he tingut temps. I en canvi segur que vosaltres doncs, els heu pogut mirar una mica més a fons. No? O sigui, no us donaré en aquest sentit doncs, cap notícia. Millor que el futur govern de la Generalitat sigui un govern que tingui molt en compte els ajuntaments. I quan dic que tingui molt en compte els ajuntaments vull dir que treballi colze a colze amb ells. Els ajuntaments som institució nacional, institucions nacionals ho són la Generalitat i ho són els ajuntaments i per tant el benestar d'aquest país i el futur d'aquest país hem de garantir entre tots. Han de treballar com aliats que el govern de la Generalitat ha de tractar a tots els municipis de Catalunya no en funció de qui governa i del color polític del que hi ha al capdavant, sinó en funció de les seves necessitats, única i exclusivament. I això és el que li demano en el nou govern. No li demano cap mena de tractament de favor cap a Sant Cugat, simplement li demano un tractament just. Autocugat, servei multimarca, us ha ofert aquest espai.